Sense cap mena de dubte, però tots els candidats, els d'ara i els de totes les eleccions, diuen el mateix. I per apostar per la Masia, ja ho deia també inclús la junta anterior, que deia que la Masia no es toca, no s'ha de fer de paraula, s'ha de fer amb fets i s'ha de fer amb persones. Mireu l'organigrama esportiu que tenim, des de dalt de tot amb Xavi Hernández i Juli López fins a baix, i veureu a persones com el Joan Vilà, el Paco Seirulo, l'Emili Ricard, el mateix Xavi Hernández i el seu equip, el Jordi Cruyff. Això és, de paraula no, amb fets, creure en la Masia. No, al revés, ho hem vingut explicant. Nosaltres volem incentivar, donar incentius importants als socis i sòcies del Barça perquè vagin molt a l'estadi, al Palau Blaugrana i al Johan. A aquells socis que tenen abonament pagaran molt menys del que paguen avui en dia si són fidels i van molt a l'estadi. I els socis que no tenen abonament, estigueu a l'aguait perquè demà farem pública una proposta impressionant, imbatible. Doncs com dèiem, bueno, aquí hi ha dues parts. Una és, com dèiem, incentivar a tots els socis i sòcies a que vagin molt al camp, a que vagin a molts partits, perquè així es pagaran molt menys del que paguen avui en dia. A part d'això, el que tenim claríssim és que hem de muntar experiències per famílies per tot el cap de setmana o per passar el dissabte o el diumenge al voltant de lo que és el Barça. El Barça no és només futbol, són també les seccions, és també tot l'esport base i amb el nou Espai Barça el que pretenem és assegurar que aquells culers que vulguin passar tota una jornada des del començament del dia fins al final o que vulguin inclús venir de fora i passar un cap de setmana ho puguin fer en condicions molt atractives. Doncs és un dels actius principals que tenim per intentar generar recursos que ens permetin finançar l'Espai Barça. Doncs les relacions personals que alguns de nosaltres tenim, jo durant aquests darrers anys de treball en un projecte futur pel Barça, doncs he conegut a gent com el president de la Liga, el president de la FIFA o a membres de la UEFA, però després el que hem muntat, i aquest és també l'avantatge d'haver treballat i tenir un projecte i tenir un equip, doncs equips que estan treballant ja des de fa temps en assegurar que les relacions amb tots aquests organismes, tant locals com nacionals com internacionals, doncs es treballen i es treballen bé. Segons la proposta que tenim treballada, sense cap mena de dubte, és ben cert que això no és una proposta que farem, que implementarem de forma immediata. Durant els propers 6-12 mesos hem d'implantar el pla de xoc per sortir d'aquest exocac econòmic en el que estem i assegurar que eliminem de totes el risc de conversió en societat anònima esportiva, però de cara a la temporada 22-23, aquesta proposta tan atractiva que tenim, que farà que aquells socis i sòcies que tenen un abonament i que vagin a la majoria de partits, o a pràcticament tots, paguin molt menys del que es paga avui en dia. De gent espanyolista. Nosaltres hem construït un equip en base a talent i experiència i el seu barcelonisme per assegurar que fem front a aquests grans reptes i oportunitats que tenim davant nostra. La ideologia no ha estat mai un criteri de selecció. Ara, tots ells, tots aquells que formen part del projecte d'Ací al Futur, tenen absolutament clar que les arrels fundacionals del club i el catalanisme del Barça són una prioritat absoluta. La defensa de la llengua i la defensa del país per sobre de tot. Nosaltres el que hem intentat és anar a buscar les persones, els culers, que tinguin més talent per ajudar-nos a fer aquest viatge d'innovació, de creativitat, que protegeixi el model de propietat i que ens permeti seguir guanyant Champions. Dins d'això, l'Òscar Pierre, fundador de Globo, una persona amb un talent espectacular, jo crec que pot aportar moltíssim dins del que fa referència a la innovació i la tecnologia. Els problemes que ha tingut Globo només els ha tingut aquí a Espanya, de fet opera en molts països i és per un tema del desajust entre l'activitat de Globo i la regulació existent. A mi m'encantaria, penso que és un jugador espectacular, amb un potencial, el que està fent amb l'edat que té, em sembla únic. Però ho dic com a aficionat. Com hem repetit moltíssimes vegades, en el projecte d'Ací al Futur, les decisions esportives estarien en mans de l'estructura de l'organització, en aquest cas futbol, liderada per Xavi Hernández.